Benvinguts a Curtmetratge 56, una nova edició d'aquest programa. I una vegada més anem a conèixer un director de curtmetratges i de cara al final coneixerem el curtmetratge que passarem, que serà Madre Reflejo, però això ja ens ho explicarà el seu director de cara al final. Primer anem a conèixer a Aleix Masferrer. Aleix, hola, què tal? Hola, com estem? Aleix Masferrer, director de curtmetratges. Quant temps fa, Aleix, que estàs amb el món dels curts? Doncs mira, el meu primer curtmetratge que vaig rodar va ser en el 2008. Doncs comptem de 2008 a 2020 i anys per anys. Portes ja molts de curtmetratges? Sí, mira, de fet, ara fa poquet que acabo de rodar el meu setè curt. 7. Has estat a molts de festivals? T'has presentat a molts de festivals per mostrar el teu treball? Sí, la veritat que sí. Bueno, els curtmetratges tinc com dues èpoques. Els meus primers curtmetratges em va costar molt el tema de la distribució, em va arribar a molt pocs festivals, però a partir del 2017, que vaig posar el meu curtmetratge a l'altre, el vaig poder moure molt i a partir d'allà sí que s'ha mogut en festivals, els curtmetratges que a partir de l'altre, pràcticament per tot el món. Quins gèneres són els que toques? Què és el que més acostumes a treballar? Les meves històries sempre estan ocupades des dels sentiments els que toquen més dintre. Sempre intento treballar molt els sentiments molt purs i durs. Llavors, sí que és veritat que últimament els tres últims curtmetratges que he rodat estic tocant temes socials, de denúncia social. Però sí que és veritat que sempre està tot rodat i tot cansat i tot escrit en sentiments molt purs, que surten de les entranyes. Quan tu prepares tens una idea d'un curtmetratge, et fas tu el guió, tens un equip que treballa amb tu, ho muntes tot tu, com organitzes el curtmetratge? Quan des del moment en què dius vaig a fer un curtmetratge, com sorgeix la idea? Perquè veus alguna cosa? O perquè sí, no, segur que no. Sempre tens una idea en el teu cap i quan començo aquesta idea la intento plasmar a la pantalla, al full diguem, i començo a fer un guió. Quan ja el tinc més o menys escrit, després començo a contactar, sempre tinc el mateix equip, llavors començo a parlar amb la gent més de confiança i dic, mira, tinc aquest guió, el tirem endavant? Vale, el tirem endavant. I començo a parlar amb els diferents àmbits de cada equip i comencem a fer la producció, que poden trigar diversos mesos, depèn també de la història, del curtmetratge, depèn tècnicament si es necessiten més recursos o no, i comencem a la producció, després ja tirem endavant. Després ja tot sorgeix. Un cop jo ja parlo amb l'equip i tinc el guió i comencem la producció, després ja tot fluye, com es diu, flueix tot. Quanta gent forma el teu equip? La Madre Reflejo, que és un pilot que estem parlant avui, són unes 15 persones. Són unes 15 persones, sí. Llavors tu, Aleix, per muntar, per produir un curtmetratge, la gent que col·labora amb tu, tots els que esteu ahí treballant, feu per amor a l'arte? Com produeixes un curtmetratge? Jo m'identifico moment de ninguna productora. Desgraciadament encara no hi ha cap productora per mi, que després és molt més l'esforç, perquè tu l'equip que treballa per tu és perquè creu en el projecte i creu en mi, creu en com treballo. Llavors, tota aquesta gent que treballa per mi, tant tècnics com actors,
són col·laboracions, no hi ha cap productora per mi. Potser sí que hi ha alguna productora que col·labora, però no col·labora en l'àmbit de diners. Llavors, tot ens ho fem entre nosaltres i jo crec que també això es té que valorar més, perquè és com tots ho fem a l'amor de l'arte, no tenim recursos i surten feines que són extraordinàries. Ja no parlo ja de meus curtmetratges, sinó molts curtmetratges de companys meus, només veient els premis Oriana, la majoria ho hem fet com jo, però l'amor a l'arte i surten feines que són meravelloses. Perquè aquest món del curtmetratge és un món, a banda que és molt desconegut, podríem parlar que també és una mica desagraït, entre cometes, no? Perquè vos ho heu d'anar fent vosaltres, no teniu... Comença a haver alguna de ressò, però no hi ha massa... No sou massa conegut aquest món i tot aquest treball que porteu amagat, que en definitiva, amagat, que no el porteu amagat vosaltres, sinó que està com a diluït, quan és un treball que, tot i sent per amor a l'arte, que dèiem abans, hi ha una professionalitat i una qualitat molt gran. Com hem de donar llum a tot això? Com és que el món del curtmetratge estigui una miqueta apartat? Sí, és una que no acabem d'entendre perquè el curtmetratge de fet és una pel·lícula. És una pel·lícula amb menys duració. I és veritat que en els mitjans de comunicació, com els mateixos festivals de cinema grans, els curtmetratges sí que tenen una secció de curtmetratges, però sempre queda darrere. No s'acaba de valorar com es valora com una pel·lícula. Jo crec que els festivals de cinema tindrien que apostar més pel curtmetratge i no com alguna cosa que queda com una atracció, sinó que tindria que ser protagonista com un llargmetratge. Com acabo de comentar, el curtmetratge és una pel·lícula, és que té una duració menys que una pel·lícula. Aleix, com han anat els Premis Oriana? Mira, els Premis Oriana sempre estic encantadíssim que me'l seleccionin. Només que et seleccionin ja en els Premis Oriana i és un premi, perquè cada vegada aquest festival està fent molt gran, potser dels 600, 800 projectes que es presenten que se seleccionin, ser dels 13 seleccionats és un premi. Això ja és un premi. Felipe del Val l'estimo molt. Sempre ens ha tractat molt bé. I a part de ser seleccionats, que hi ha en dues categories que són les més importants, que és la millor actriu, que Nora Eista, que ja la veureu, que fa un paper meravellós, difícil de fer, i també la nominació a millor direcció. A mi, com a director, per mi, això ja és un premi. Un jurat, unes persones que no coneixin de res, que són directors independents i com a millor direcció és que estem valorant realment la teva feina i és meravellós. Aleix, quin serà el pròxim projecte? Doncs mira, com t'he comentat abans, fa molt poquet que hem de rodar el meu curtmetratge en plena pandèmia. Ha sigut el rodatge més complicat a nivell de producció i de rodatge, perquè vam fer la producció i ens va caure l'estiu online i al final hem tirat endavant i acabem de rodar en plena pandèmia. Es diu Tina, la quarta víctima, parlem de la denúncia social, parlem de la psicopolamina, de la burundanga, de l'ocupació, i crec que aquest projecte és la supermarca i ens sortirà molt bé. Encara hi ha molta feina, que tenim que fer la música i hem fet tot aquest llarg, però del rodatge estic molt orgullós dels actors del tècnic i de tota la gent que ha col·laborat. Jo col·laborat amb aquesta gent. I ja, per acabar aquesta entrevista, Aleix, explica'ns què veurem a continuació en Madre Reflejo. Madre Reflejo és un curtmetratge també de denúncia social. És una mica per conceptualitzar
conscienciar a la societat de que el fet de jutjar una persona pel qui és o pel que vol pot trencar una família. Ja veureu, perquè al final és molt sorprenent i jo crec que ho hem de veure. Doncs bé, Aleix, alguna més que afegir per acabar? Doncs res, que moltes gràcies al programa, moltes gràcies per donar aquesta importància al curtmetratge i fer un programa precisament de curtmetratges. Ho trobo fantàstic, meravellós i espero que tingui molt d'èxit. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Aleix Masferrer, director de Madre Reflejo. Fins la propera, Aleix. La propera, moltes gràcies. I amb tots vostès, ara ja, el curtmetratge Madre Reflejo d'Aleix Masferrer. Fins la propera setmana.